del fet del poble català, que avui ens parlarà de quins són els requisits, tots els procediments, els motius, les estratègies i, podríem dir, la necessitat que aniran a cobrir a un moment puntual i determinat per el que és la nació catalana. I després també tindrem en Biel Porcel, que és fedatari del cens aquí a Palma. Ells dos ens il·lustraran avui de totes les passes, a més, que poden seguir per formar part d'aquest cens, que això és l'objectiu fonamental, anar augmentant i engreixant aquest cens per dir que sigui necessari poder de qualque manera saber i tenir ben acotat quines són les persones que realment poden tenir un reconeixement internacional per exercir el dret d'autodeterminació i constituir-nos com a un estat independent. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta roda de premsa i també, lògicament, en el sopar que farem després en el restaurant Sant Joan de Picar. Gràcies. Doncs bé, gràcies Joan per la presentació. De fet, com ja has explicat correctament, el cens del poble català, primer de tot, gràcies per convidar-nos a l'Assemblea Sobirana de Mallorca, per tenir la cortesia de pensar que la nostra iniciativa és prou interessant com perquè els socis de l'Assemblea Sobirana de Mallorca els interessi. Jo soc l'Albert Martí i en Biel Porcel, que hem vingut en representació del Cens del Poble Català. El Cens del Poble Català és una iniciativa de l'Associació Patrimoni Català, de la qual jo soc cofundador. I bàsicament la idea era implementar la via estoniana cap a l'alliberament nacional, que en el cas d'Estònia es va servir per aconseguir un estat homologat internacionalment a partir de fer el cens, un cens cultural, perquè l'autodeterminació no li correspon als territoris, no li correspon a un tros de terra, sinó que l'autodeterminació és un dret dels pobles. I per tal d'exercir l'autodeterminació, primer hem de saber qui són els membres d'aquest poble. Aleshores, vam pensar que el que era indispensable i que fins ara ningú no havia fet és determinar qui són els membres del poble català i perquè aquests membres són els que han de decidir sobre l'autodeterminació. I, evidentment, el Cens del Poble Català abasta tots els territoris de parla catalana i els països catalans, i tenim representació al Principat, tenim representació a Mallorca i al País Valencià en aquests moments, i amb la idea d'eixamplar-la i que, de fet, amb sort ho farem aviat. I bé, doncs, això és bàsicament, així molt resumit, la idea del projecte, és aconseguir que les persones que pertanyen al poble, que és el subjecte d'autodeterminació, s'assensin i aquest cens es constitueixi en estat i exerceixi els seus drets a l'autodeterminació, per exemple, per via de creant un parlament propi que pugui escollir, per exemple, un govern i aquest govern pugui en algun moment controlar un territori. Evidentment, això s'escapa dels objectius del Cens del Poble Català. Nosaltres només fem el cens, que vol dir que som una mena d'administració, som l'equivalent a una administració pública d'un estat, bàsicament. Només fem aquest cens i donem a les persones que s'inscriuen un número d'identitat catalana. I aleshores, en un futur, també donarem una identitat digital amb la qual els membres del Cens del Poble Català
es podran identificar de forma autònoma, sense que calgui la nostra intervenció per res. I bé, aquí tenim el Biel, que és el representant del cens aquí a Palma, i per exemple, potser ens pots explicar una mica com funciona el procediment de censat? Sí, entenem que el poble català és el poble que viu en l'àmbit de la cultura catalana, agafant com a referència el mapa d'en Ballester, de l'any 62, dels territoris que les persones que han viscut en aquest territori davant de 1950, en el cas de l'estat espanyol, se poden censar directament, només presentant un DNI. Això seria la filiació primera, serien els primers habitants. Les altres filiacions, perquè el mètode que fem servir és de filiació, és a dir, passa de pares a fills o de mares a fills i filles, i aquests són el subjecte del poble. Ells són els que tenen dret a censar-se com a poble català. I entenen el poble català com una nació cultural, no només administrativa, sinó com un poble cultural que en un moment donat de la seva història va estar unit i va ser independent, va tenir les seves pròpies institucions, i ara hem de reprendre aquesta història, de qualque manera, com a poble, i tenim dret. Però per exercir aquest dret necessitem saber qui som, i per saber qui som hem d'establir uns criteris molt clars. El primer és de filiació primera, que hem hagut d'establir un tall de dates per qüestions demogràfiques, per dir, abans de 1950 tots els que vivien en aquest territori se suposa que són catalans, tenen el dret de ser catalans, tenen el dret d'estar censats. A partir d'aquí, la filiació segona, la filiació tercera, van anant seguint i s'han de presentar documents que acreditin certificats de naixements, DNIs o llibres de família de pares i padrins, per certificar que realment és descendent per filiació d'aquest poble. També tenim una altra modalitat, que és la de naturalització, que les condicions són haver residit durant un temps i poder demostrar amb un certificat d'empadronament històric haver residit en els països catalans, tenir un coneixement de la llengua i de la cultura catalana suficient, demostrable amb un nivell de català de C1 o de C2, i dur també la recomanació de dos censats que certifiquin que aquesta persona que se vol naturalitzar realment creu en la nació catalana, creu en la nostra cultura i està integrat. També hi ha l'altra modalitat que és per matrimoni, que llavors també se demana un temps de convivència, un temps de matrimoni i un certificat de matrimoni i un certificat també de llengua per certificar que realment estàs interessat en aquesta cultura i que vols formar part d'aquesta nació catalana. I aquests són els requisits. És molt fàcil, se fa presencialment perquè tots els països del món, almenys una vegada, han de veure a les persones que volen ser ciutadanes d'aquell país, els han de mirar cara a cara, han de comprovar documents, s'han de fer registres i a partir d'aquí aquests documents, aquest registre passa a uns validadors que confirmen que aquesta persona té dret a ser membre d'aquest cens, d'aquesta primera estructura d'estat que és el cens del poble català. És molt innovador perquè això agrupa a tots els països catalans, és a dir, jo per exemple com a censat a Palma no vaig poder votar el 1 d'octubre, no vaig poder votar el 2014, no vaig poder votar ni el 2020 ni el 2009 a Arenys de Munt perquè estava censat a Palma, però jo me considero poble català, tant català, tant poble català com pugui ser un valencià, un alicantí, un alberès o un rossellonès o una persona del Principat. I per això m'ha engrescat aquesta idea de constituir-nos com a poble i de reclamar els nostres drets que tenen tots els pobles a ser reconeguts com a tals i a tenir el que tenen tots els pobles culturals, que és un estat. I això més o menys seria